Bon dia, benvinguts i benvingudes als seminaris web, al conjunt de seminaris web que farem pel Dia Internacional de les Dones. Avui és el seminari sobre lideratge femení i gestió de la Covid-19. Demà tindrem tot l'acte de la presentació de la formació contra la violència masclista. Dimecres tindrem també un altre seminari web, en aquest cas de lideratge femení, però més i gestió de la Covid també, però més centrat en l'atenció primària. I sense més, jo el que voldria és agrair, donar la paraula i agrair a la consellera Vergés, que avui ens acompanya i que, per tant, ella farà aquesta presentació, la benvinguda i moltes gràcies, consellera, per estar aquí aquest matí amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres, gràcies Josep Maria Argimon i gràcies sobretot a les ponents d'avui d'aquest webinar. El fet de que connectem diferents professionals sanitaris, homes i dones, espero avui també amb diversitat aquí en aquest webinar, amb un títol que és d'obligat, no? Que també és quina és la vinculació de la Covid i com ens ha afectat també en aquest lideratge, en aquesta gestió que hem hagut d'entomar en aquest últim any. Per això, doncs, me n'alegro que la doctora Magda Campins, la doctora Ladies Caro i també doncs, la Yolanda Lehardi, l'Anna Forcades, per part d'aquesta visió d'atenció primària clau i important també en la gestió d'aquesta Covid, pugueu compartir aquest webinar i pugueu compartir aquesta conversa, que espero que sigui, doncs, la veritat, ben profitosa per totes vosaltres. Jo penso que el que hem viscut aquest últim any, la característica principal és la paraula incertesa. I la incertesa la gent la viu molt malament, en general, com a societat i també doncs, trobar-te davant del desconeixement, però no només no conèixer una malaltia, sinó desconeixement de quin camí hem d'emprendre, no?, en la lluita doncs, contra aquesta epidèmia. I en això, en aquest coneixement, en saber explicar-lo, és veritat que moltes vegades la societat tendeix a escoltar molt més, no?, les veus dels homes i de determinades professions. Jo crec que el sector salut pot fer un canvi i un gir en això. Tenim un sector molt professionalitzat i alhora molt feminitzat en les diferents professions doncs, sanitàries. I aquest lligam amb el sector social, també absolutament feminitzat, és el que ha fet que d'aquesta pandèmia, que és inhumana de per si, no? Perquè el virus és inhumà de per si, no ens deixa fer allò tan bàsic que és com l'acompanyament a les persones quan ho estan passant malament, en aquest cas per causa de malaltia, doncs que pugui ser aquesta visió humana molt transmesa des de tots els lideratges que s'han vist en els centres sanitaris, en les direccions i a tot arreu, i que ha estat una de les nostres prioritats després d'aquell primer moment en què tot la solució ràpida no podia ser una altra que tot tancat i tot barrat perquè no coneixíem res, no sabíem l'afectació i havíem de protegir sobretot el que podia passar. Després, ràpidament, es va posar aquesta visió, no? La visió de cara a la infància, la visió de cara als serveis essencials, doncs, molt treballats, efectivament, per dones i, per tant, tots els hotels que vam obrir, no només per pacients, sinó també per professionals, aquesta protecció de les famílies, aquesta part imprescindible també de l'epidèmia, doncs crec que ha sigut en part, no? Perquè aquesta visió directiva de moltes dones doncs, hi ha estat. I avui és un dia de reivindicar. Avui és 8 de març, dia de la dona treballadora, i en aquest món de la salut hiperfeminitzat, imagineu si tenim encara, no?, recorregut i feina i tenim exemplaritat de cara a la societat. Exemplaritat de trobar cada dia dones referents, d'anomenar-les, d'anomenar-vos entre vosaltres, de posar noms sobre la taula de la societat, de persones que també són referència i que seran referència per aquestes nenes del futur, no? De tenir el xip sempre
que hi ha igual capacitat per fer el que una desitgi i trobar referents que et demostrin que això és possible, doncs és imprescindible per a una societat més igualitària. I per altra banda, només afegir, una de les prioritats era posar la perspectiva de gènere en les polítiques de salut i posar-la no és només tenir dones liderant al capdavant de diferents processos, sinó com des de la salut la transformem, com transformem el sistema perquè tingui en compte aquelles coses que afecten especialment a les dones que estaven invisibilitzades i que, per tant, el que faran no és millorar la salut de les dones, sinó millorar la salut de tota la societat que va entrelligada. Construir una salut millor, al final, en termes de societat, vol dir això. Vol dir no descuidar-nos tampoc cap element de la nostra societat que implica en l'estat de salut individual i col·lectiva. I massa sovint, doncs, allò que afecta a les dones ha estat invisibilitzat, allò que afecta a les dones afecta a les famílies i afecta absolutament a tota la societat. Per això aquest és un gran repte que hem entomat, que continuarem entomant i que, per tant, també requerirà que hi hagi cada dia més dones en la presa de decisions, més dones en aixecar la mà i explicar, no?, que hi ha una part que encara no fem prou bé, que la podem millorar i que l'hem de transformar. En aquestes trobareu una aliada aquí com a consellera de Salut i, per tant, ho he intentat fer des de sempre, però, evidentment, els reptes no se'ns acaben. Per tant, de feina en tenim molta, la sororitat l'hem de practicar, no només l'hem de dir, i hem de posar absoluta determinació i sabem, com sempre ens passa, que les coses no vindran soles, sinó que les coses s'han de treballar i hem de trobar les complicitats per poder-ho fer. Moltíssimes gràcies a totes vosaltres. Jo també em quedaré connectada tant temps com pugui en aquest dia, que és un dia especial, és un dia que cridem a la vaga feminista alhora que, evidentment, nosaltres, que formem part d'un sector essencial, sabem que no sempre és possible dir cridem a la vaga feminista i ja està. Per tant, estarem entre cometes, connectades, però també en lluita i donant una certa exemplaritat també en aquest dia. Moltíssimes gràcies a totes. Moltes gràcies, consellera. Les persones que avui ens acompanyen al webinar són la doctora Magda Campins, que és la cap de Medicina Preventiva i Epidemiologia de l'Hospital Universitari de Vall d'Hebron, la doctora Lady Scaro, que és la directora de processos assistencials de l'Hospital Universitari de Tarragona Joan XXIII i que ella va també formar part i va participar en el curs de lideratge que es va realitzar ara ja farà gairebé 2 anys, perquè la Covid ens ha estroncat també doncs, les següents edicions. I ens acompanya també la senyora Vanessa Garcia, que és la responsable d'Igualtat de l'ICS i que conduirem ella i jo, la Vanessa i jo mateix, conduirem el webinar. Només 2 coses que ha comentat i que ha ressaltat la consellera. El concepte de Covid i feminització. Clarament, doncs, la Covid té cara de dona, ens agradi o no ens agradi, en el sentit de que bona part de les professions que són més essencials són professions feminitzades, la nostra mateix és una professió feminitzada, 7 de cada 10 persones que treballen en l'entorn sanitari sou dones, però també altres professions. I després hi ha un element que tampoc el podem oblidar, que la Covid ha afectat també a les persones més desafavorides social i econòmicament i tots sabem que la pobresa també té cara de dona. Per tant, clarament, crec que és aquesta relació del Dia de la Dona Covid té tota la raó de ser. I sense més, comencem ja a plantejar un seguit de preguntes tant a la Ladies com a la Magda, que seria la primera d'elles, què ha suposat en el vostre dia a dia durant la pandèmia a nivell professional i laboral? Magda, comences tu?
Perfecte. Bueno, en primer lloc, us vull donar les gràcies, doctor Argimon, consellera, per l'oportunitat d'estar aquí amb tots vosaltres i compartir una mica la meva experiència, que segur que és molt similar a la vostra durant aquest any que ja portem d'aquesta situació tan dura i tan dramàtica. No? Bé, la meva experiència, jo podria dir que, com molts de vosaltres segur que penseu, que ha sigut l'any més angoixant i més dur de la meva vida, no? De la meva vida professional i també en gran part de la meva vida personal. No? Sobretot per un aspecte que comentava la consellera. La incertesa, no? La incertesa que ens comportava el dia a dia, no? El no saber el que passaria l'endemà i viure amb la por de que probablement l'endemà no tindríem pues, el número de llits suficients o el número de recursos suficients per poder atendre a tots els pacients que ens arribaven, no? Jo recordo que, per exemple, el mes de desembre, no? Com veia les primeres notícies que arribaven de la Xina, bueno, en aquells moments jo m'ho mirava amb incredulitat, no? Pensava, bueno, això és una mica exagerat, probablement a la Xina pues, no han tingut la previsió de detectar això a temps, no? I quan se n'han donat compte se'ls hi ha anat de les mans, però nosaltres pues, estem molt millor preparats i per tant això no ens passarà. I pensava una mica que seria pues, quan va haver-hi el tema de l'èbola o de la Zika, no? De que bueno, pues, van fer els protocols a nivell dels serveis d'urgències, pues, van posar pues, els protocols que ens anava marcant el Departament de Salut. En aquest cas, pues, jo recordo que nosaltres el 23 de gener, abans, un mes abans de que tinguéssim el primer cas a Catalunya, doncs nosaltres ja teníem els protocols d'urgències per detectar pues, els primers casos i totes les mesures de prevenció. I pensàvem que, bueno, que seria una mica el mateix. Ara, quan ja vaig veure lo d'Itàlia, doncs llavors ja vaig veure que arribàvem tard, que realment no estàvem anant per davant del virus, sinó que estàvem anant per darrere perquè realment allò que estava passant a Itàlia a nosaltres també ens passaria, no? I després ja vaig ser pues, bueno, una angoixa contínua dia a dia, no? El volum de pacients que anaven ingressant cada dia. Jo recordo que el dia més angoixant va ser el dia que van ingressar, cada hora ingressava un pacient a la UCI, no? És a dir, en 24 hores ens van ingressar 24 pacients a la UCI, no? Nosaltres en aquells moments ja teníem el comitè de crisis que havia muntat la direcció a l'hospital i ens reuníem cada dia, no? I recordo sortint d'aquella reunió que el doctor Ricard Ferrer, doncs el nostre cap de servei de la unitat de cures intensives, sortint d'aquella reunió es va enfonsar, no? Es va enfonsar emocionalment, pensant que l'endemà probablement ja no tindríem, si anàvem a aquest ritme capacitat, realment ens vam enfonsar tots, no? I hores interminables de feina, arribar a casa i no poder-te treure del cap el dramatisme que vivies a l'hospital i pensar sobretot pues, bueno, si l'endemà pues, igual no teníem els EPIs suficients, pensar quan en el moment en què jo recordo també un dels dies més angoixants va ser el dia en què vam haver de prendre la decisió de que bueno, si no ens arribaven suficients EPIs, teníem que reesterilitzar, reutilitzar EPIs, no? I bueno, una mica pues, bueno, ens van posar a fer proves de quina manera ho podíem fer sense que hi hagués cap evidència científica darrere de quin era el mètode més adequat per desinfectar o esterilitzar mascaretes, ulleres de muntura integral. Bueno, i esclar, i t'anaves a dormir pensant, bueno, hem pres aquesta decisió, els companys, què passarà? Veiem si se'ns infectaran perquè realment els EPIs posaran perdut realment la qualitat i la seva capacitat, no? I bueno, tot això ha sigut realment dur i a part les renúncies personals a nivell de la família que ha comportat, no? Bueno, una mica aquesta és la meva vivència. De totes maneres, com a dona, sí que us puc dir, i acabo, que jo m'he sentit molt escoltada i molt respectada dintre de la institució, no? I això m'ha donat molta força, no? El nostre equip directiu de l'hospital, encara que el gerent i el director assistencial són homes, però la resta de l'equip de la direcció assistencial hi ha molta dona, no? Com dèieu abans, en el sistema sanitari és un sistema molt feminitzat i, per tant, jo crec que en aquest sentit i durant la pandèmia se'ns ha escoltat molt i se'ns ha respectat molt la nostra opinió i, bueno, i això doncs, també ajuda molt. Gràcies, Magda. Aleidis, vols afegir alguna cosa? Hola, sí.
Jo també agrair-vos que m'hagueu convidat a participar en aquest webinar. Comparteixo tot el que diu la doctora Campins. En el meu cas ha estat té la peculiaritat de que vaig viure part de la pandèmia com a cirurgiana, que va ser la primera onada de la pandèmia, a partir de la segona onada, a partir més o menys del juliol passat, ho vaig viure com a part de la direcció de l'hospital. He de dir que passar de cirurgiana a la direcció, tot i que encara faig part assistencial, viure la pandèmia des d'aquesta altra visió va ser com una gerra d'aigua freda, perquè vaig viure tot això que diu la doctora Campins, que potser des d'assistencial me n'adonava, però no de la mateixa manera, aquesta incertesa de no saber això, si tindrem prou EPIs, si podrem obrir els quiròfans, què li direm als pacients, si tindrem prou lloc a les UCIs, si haurem de muntar UCIs fora, que hem acabat muntant UCIs a les plantes. Ha estat especialment complicat en aquest sentit. Combinar això amb la vida familiar també és difícil. Es fa, però és complicat perquè passes moltes hores a l'hospital. I evidentment la situació ho requeria. I dir, com diu ella, que les dones crec que han estat un gran referent. Aquí a l'hospital la líder, jo crec, de la pandèmia, tot i que tots hi hem anat colze a colze, ha estat també la responsable de preventiva i epidemiologia, la doctora Montserrat Olona, que també la direcció i tots ens hem apoyat, ens hem recolzat moltíssim en ella, hem seguit molt les seves directrius, perquè pensàvem que era la que tenia tota l'expertesa en gestionar aquesta pandèmia i li hem d'agrair les hores que ha passat a l'hospital, tot el que ha deixat de fer a nivell de vida familiar, perquè realment s'ha deixat la pell aquí en aquesta pandèmia i segueix fent-ho dia a dia, i per tots nosaltres ha estat un referent. Us volíem preguntar també què creieu que si la vostra gestió, si el vostre lideratge en femení ha estat diferent dels vostres companys, en què definiríeu aquesta diferència? Què destacaríeu? Parlau també d'aquesta doble presència, no? Del tema d'estar a la feina, no? Però també tenir, no, tot el tema de tasca de cura, que indubtablement encara és una cosa que tot i que, no, evidentment, hi ha tot el tema de corresponsabilitat, però no és un tema encara massa real, no? El tenir també a ladies per tu, no? Criatures petites, què ha suposat això? Quina diferència, o sigui, què és el que vols ressaltar, no? D'aquest lideratge, no? Respecte als teus companys, homes. Això suposa que t'has de planificar molt bé, t'has d'organitzar, has de saber buscar el moment per cada cosa, no? És a buscar el moment per estar amb la teva família, però la responsabilitat i el grau d'implicació que jo crec que tenim moltes dones en la feina ens fa tirar cap a que si una situació s'ho mereix i ho requereix, i posem tot el que tenim en solventar o en posar de la nostra part perquè surtin els problemes a la feina. I la doctora Campins, no, comentàvem l'altre dia, no, el canvi generacional, no, que no és el mateix la gestió, no, amb una persona, no, de 40 anys, no, aquest lideratge en femení, no, la càrrega que tu tens a casa, no, amb aquest canvi generacional, no, si vols explicar-nos alguna cosa. Sí, en el meu cas, a l'inici podria haver sigut molt diferent perquè, lògicament, doncs, jo ja no tinc nens petits ni fills que visquin a casa, no? Les meves filles, doncs, ja les dues tenen nens, o sigui, jo tinc nets i, per tant, a casa estem el meu marit i jo. El que va passar en aquell moment inicial és que, bueno, la meva filla estaven fent obres a casa seva i el mes de febrer de l'any passat van venir a viure a casa amb els meus nets perquè a casa seva estaven amb obres, no? Llavors, és clar, nosaltres vam passar de ser dos a ser sis, amb nens que anaven a l'escola, amb el meu marit que té 10 anys més que jo i que, per tant, que des del punt de vista encara
que no té comorbilitats, però des del punt de vista de l'edat, doncs, bueno, és un factor de risc, evidentment, com sabem. No? Bueno, en aquells moments, concretament, jo crec que va ser el dia a principis de març, el dia 8 de març, jo ja vaig veure que la situació s'estava complicant molt i, bueno, i els hi vaig dir a la meva filla que marxessin perquè veia que si no la situació a casa es podia complicar, jo em podia infectar, podia arribar a casa, els podia infectar amb ells i els nens seguien anant a l'escola i a més els nens també podien infectar el meu marit. No? I llavors bueno, ells van marxar amb un apartament que tenim fora, al cap d'una setmana ja va haver-hi l'estat d'alarma i ja ens van confinar. No? Aquell moment va ser un moment molt dur perquè la família no ho entenia, no? Perquè potser estava molt a principis de març i encara no, la situació no era com prou greu. Nosaltres sí que la vèiem, lògicament els sanitaris, però probablement el resta de la població no ho veia. No? I en aquells moments bueno, va semblar com que els traiessis de casa, no? però bueno, realment jo crec que la situació va ser el millor que podíem fer en aquells moments. No? I bueno, jo, a nivell de renúncies personals, sí, clar, la meva mare, sobretot, no? Quan tens cura de persones grans, bueno, la meva mare afortunadament està bé, però viu fora de Barcelona, llavors bueno, vaig estar molt temps sense poder-la veure. Jo crec que la que més va patir aquesta situació va ser ella, no? Perquè ella ens trobava a faltar i a més bueno, patia per mi pensant en si em podia contagiar o bueno, veient també una mica les hores interminables de feina que feia. No? Però bueno, afortunadament ara tothom està molt més tranquil. Hem parlat de lideratge i vosaltres sou líders en aquest sentit, en el vostre àmbit, però el lideratge femení o en femení, no? Com el definiríeu? Quins trets veieu diferencials i com el poseu en pràctica? Ladies, començo per tu, que tu has fet el cul. Sí, va. Vale. Vale. Més fresco, no? Sí, sí. Aviam, jo sempre dic que lideratge... Que no sé si existeix lideratge femení, no? M'agrada dir que és un estil de lideratge, però no sé si dir lideratge femení, perquè aquest estil de lideratge el poden dur a terme tant homes com dones, no? L'únic que li diem femení, perquè potser les dones l'hem liderat, perdó que sigui redundant, històricament, no? El lideratge femení busca més el consens, és menys agressiu, menys autoritari, és més adaptatiu, no? més transformacional. T'adaptes més al que necessiten els companys o l'equip al que estàs liderant. Jo crec que aquesta és una mica la diferència i a la que probablement... Ah. Oh. Ho havíem comentat ara. Jo crec que aquest lideratge cada vegada s'hi sumaran més professionals, tant homes com dones, i que no serà un lideratge en femení, sinó que espero que en un futur sigui el lideratge que quedi i que prevaleixi per sobre de la resta. Magda, què en penses? Bé, sí, jo estic totalment d'acord amb això que diu la Ladies. La gestió d'aquesta pandèmia, jo sense entendre-hi massa en el tema, però en el tema del lideratge, però m'ho ha posat en evidència, no? Les dones tenim potser, no sé, som més dialogants, som més reflexives, no? I això ens fa que a nivell de les preses de decisions intentem més consensuar, intentem raonar els nostres arguments, no? I justificar les nostres preses de decisions amb l'equip, no? I potser això ens fa que generem més confiança entre els companys. No? Els homes potser són més impulsius i moltes vegades fan una presa de decisions més impositiva, no? I llavors això a vegades crea potser més desavenències dintre de l'equip. Jo estic d'acord.
comunicació és bàsica, no? I potser les dones comuniquem més, no? I jo crec que, i si ho relaciono amb la pandèmia, un aspecte clau que hi ha hagut al nostre centre, i crec que la majoria de centres, ha sigut el tema de la comunicació. Doncs nosaltres hem fet pràcticament des del mes de març fins al mes de maig, cada dia, doncs inicialment presencial i després, quan ja no es podia, per streaming, una comunicació a nivell de tota la institució en la qual es donava informació sobre com estava la situació i tots els professionals ens podien anar fent preguntes sobre aquells temes que els preocupava, els dubtes i tal, no? Llavors, jo crec que això les dones pues, probablement ho tenim més interioritzat que els homes, no? El tema de dialogar i... Bueno, al final està clar que sou líders i que sou referents, no? I també la importància de que hi hagin referents femenins, no? Que puguem veure cada dia que ens expliquen, no? El que està passant, aquesta importància, no? Per les vostres companyes i companys. I en aquesta línia us voldríem preguntar quines recomanacions faríeu a les vostres companyes en relació al lideratge, basades una mica en el que heu viscut vosaltres, no? Què recomanaríeu? Què penseu que és important? Magda, si vols, tu, començar. Bé, jo els recomanaria que tinguin dificultats i que els hi sembli a vegades que no podran conciliar. Però jo crec que un dels principals problemes que tenim les dones és la conciliació, no? En aquests moments potser no tant com anys enrere, però encara hi ha problemes clars de conciliació, no? Doncs jo crec que encara que tinguin problemes de conciliació, que no dir i no autoexigir-se massa. El fet d'autoexigir-se molt, moltes vegades pot fer que després, si veus que no arribes a tot, pensis que no ho estàs fent bé o que no ets capaç i no és així. Jo crec que tothom pot aconseguir els reptes que es proposi amb molt d'esforç, lògicament, i que el fet de no poder dedicar, doncs, moltes vegades tinguer que renunciar, doncs, a aspectes familiars, per tinguer que estar moltes hores a la feina, vegin com que estan renunciant i que estan anteposant la feina a la família, perquè una vegada els fills es fan grans, encara que mentre són petits, una altra mama sí que ve, doncs després els fills t'ho reconeixen i una vegada els fills són grans es senten orgullosos de que realment la seva mare no ha pogut estar amb ells, però no ha pogut estar amb ells pues, perquè ha estat treballant i ha estat pues, bueno, dedicant esforços a la seva vida professional i, per tant, això és important i els fills ho reconeixen. I, sobretot, molt important també que jo crec que la nostra professió és una professió en la qual hem de ser, bueno, no perdre mai la humanitat, perquè és algú bàsic i, per tant, bueno, encara que a la vida et proposis molts reptes i arribis a aconseguir aquests reptes, per sobre de tot, que som persones i que som humans, perquè pot arribar lluny si perds la humanitat. El que dèiem, no? El temps que donem als nostres fills, als nostres grans, que sigui de qualitat, no? I no tant la quantitat, no? Que a vegades confonem aquest concepte. I tu, Aleidis, què en penses? Doncs jo voldria explicar que quan vam començar el curs de lideratge, i segurament tu, Vanessa, te n'en recordaràs, tots estàvem allà una mica que creiem que no, bueno, que no sabíem molt bé què fèiem allà, no? Que nosaltres, doncs, quines aptituds teníem per estar allà, quines competències, si nosaltres érem assistencials, la gran majoria, potser alguna, portàvem algun càrrec de comandament, però la gran majoria no. I el curiós és que no ens veiem capacitades, la majoria de les que estàvem allà, eh? I va ser molt curiós perquè quan anava avançant el curs, totes anàvem dient, escolta'm, i per què nosaltres no podem, no? I per què no seríem capaces de ser un cap de secció, un cap de servei, qualsevol càrrec de comandament? Per què no? Si ens esteu, ara que ens esteu donant aquestes eines que no sabíem que existien, eines de comunicació, de resolució de conflictes, de lideratge, de treball en equip, etcètera, perquè ens veu donar unes eines de veritat que són impensables i que moltes vegades potser falta aquesta formació perquè les dones fem aquest canvi de i per què no jo? I jo els diria a totes les dones que i per què no?
I per què no? Que es facin aquesta pregunta. Que segurament, si algú els hi dona aquesta formació, aquesta petita ajuda, per què no? Perquè segurament la resposta serà molt diferent que la que es pensen ara. Bueno, aquesta ha estat una crisi, vulguis o no, de cura, no? I abans heu parlat ja també del, diguéssim, de l'entorn més personal, l'Iris, doncs, que té criatures més petites, la Magda ens explicava com el mes de febrer una de les seves filles va retornar a casa per un tema d'obres, etc, tot això. No? I però ha estat una crisi, vulgueu o no, de cura, i la cura, ens agradi o no, i tots tenim experiència, doncs la cura recau bàsicament amb les dones. I des d'aquest punt de vista, com penseu que es podria fer extensiva aquesta cara? És a dir, com es podria fer que els homes prenguessin més paper en tot el que és la cura? Fixeu-vos també que la Magda ha explicat la seva mare, no? Que està bé, però ella ha tingut una visió, clarament, quan ho ha explicat, o a mi almenys m'ho ha semblat, de cura. No? És a dir, la seva mare està bé, però és una persona gran i, per tant, jo haig de tenir cura. No? Com podríem fer això més extensiu als homes? Què creieu que ha de canviar en la societat? I fins i tot jo no aniria tant a la societat com, per exemple, a casa nostra mateix. Si nosaltres mirem a casa nostra, permisos de cura només els agafeu les dones. Els homes és insignificant. Aquest és un dels elements que fa que la bretxa salarial, que és aquell estudi que vam fer farà ja un any i mig, i que vam doncs, publicar, la bretxa en el sentit de dir, escolta, tots comencem amb el mateix salari. Una infermera, un infermer, una metgessa, un metge, tothom comença amb el mateix salari. Però a mesura que això es va allargant, la vida professional de cadascú, doncs veiem que la bretxa salarial comença a créixer. Per què? Doncs perquè els homes fan més guàrdies, perquè les dones fan més cura i demanen més permisos de cura, perquè la carrera professional, no ho oblidem, doncs està molt basada, i això crec que ho hem de canviar, molt basada en l'element de la recerca, la docència, i quan dic que ho hem de canviar, no dic que hem de deixar de fer recerca, sinó segurament que hem de troncalitzar i que cadascú es focalitzi en quin aspecte de la seva carrera professional vol posar-hi més èmfasi, però clar, si posem èmfasi amb la recerca, ens podem trobar amb una dona que, vulguis o no, té una criatura i això vol dir 6 mesos, 8 mesos de parada, d'estand-by. No? Tot això fa que al final aquesta bretxa salarial pugui arribar a ser molt i molt important i en determinats territoris és gairebé del 20%. No? I per tant, què penseu que hauria de canviar també amb l'actitud dels homes, però sobretot també institucionalment, què hauríem de canviar nosaltres perquè això no es doni o es minimitzi, com a mínim. Qui comença? Magda, tu o jo, el que vulguis. Bé, jo crec que, esclar, aquí hi ha un tema cultural de fons que encara és difícil de canviar. Jo sé que les noves generacions comparteixen més, sobretot en el tema fills, no tant en el tema cura dels pares. El tema cura dels pares grans recau sobretot a les dones. En el tema cura dels fills petits, sí que és cert que les noves generacions comparteixen més dintre de la parella tasques a l'home i la dona, però bueno, encara falta, eh? encara falta arribar-hi. A part del tema cultural, jo crec que a nivell institucional quines coses es podrien fer?
Doncs, home, per exemple, en quant als permisos, no? Els permisos de maternitat i de paternitat, amb això també ja s'ha avançat, no? Ara els homes tenen permisos de paternitat doncs, molt més llargs que abans i això pot fer doncs, que realment puguin compartir, però no és el mateix encara, eh? Vull dir, no, el rol i el permís, sobretot el més gran, recau en la dona, no? També jo crec que... probablement el facilitar alguns aspectes podria fer que poguessin compartir més, per exemple, o que els homes, el tema de fomentar el teletreball, el fer uns horaris laborals més tipus horari laboral europeu, no? Que a partir de determinades hores, perquè és l'home el que, la dona sí que normalment, com que té la tasca dels fills i sembla que li recau amb ella, acaba l'horari laboral probablement més aviat, però els homes, doncs, és el que deia el doctor Gimón, no? Els homes doncs, comparteixen tasques a la sanitat pública, amb la sanitat privada, o es queden més fent recerca, llavors bueno, doncs, flexibilitzant aquests horaris laborals en què tothom doncs, acabés amb una hora determinada, bueno, jo crec que són fórmules que ajudarien no només a les dones, sinó que també ajudarien els homes a poder fer que compartissin més. Però jo crec que sobretot hi ha un tema cultural que aquest és el que més costarà de vèncer. La consellera, sí, exacte, que t'he enviat un missatge, participa quan vulguis, posa cullerada quan vulguis. Sí, i aquí, a més, aquí m'agrada posar-hi cullerada. És a dir, amb això que deia Josep Maria, el fet és que les organitzacions, sigui, per exemple, dins d'un hospital, la mateixa organització de l'Institut Català de Salut, el sistema, les empreses, la societat, s'ha organitzat en base en no tenir en compte aquestes coses precisament que dèiem. Aleshores, quan nosaltres tenim les dades sobre la taula, que és, escolta, els permisos per cura, no? Els permisos de maternitats, paternitats, amb quin percentatge són agafats? I per cura vull dir de canalla, vull dir de gent gran, també, de tot. I aquí veus la desigualtat clara. Agafes això, com acaba afectant això en els salaris i, per tant, a la disposició de que el proper que s'agafi un permís dins d'una parella torni a ser la dona, perquè és la que, doncs, en aquest cas, perd una mica la comparativa entre un i altre. Aleshores, un cop tens això, el que s'ha de fer és els canvis d'organització. No pot penalitzar els permisos de cura. Oi que quan fem estades per formació i ens anem a l'estranger i anem un any i anem dos anys, això no ens acaba penalitzant a la nostra carrera professional? No ho acaba fent. Trobem la manera de posar-hi valor a això. Doncs hem de trobar la manera de posar valor a aquests parèntesis en una vida. La Magda abans deia una cosa important, no? Quan els fills són petits es necessita una cosa i et necessiten molt. Després aprenen a valorar aquells moments en què no hi eres, per la professió i tot plegat. Però al final el que fa pensar és que en cada època de la vida les necessitats personals, les necessitats familiars són diferents. Aleshores, el que no pot fer és penalitzar. El que no pot fer és penalitzar. Per tant, quan ens plantegem carreres professionals, han de tenir en compte això. Quan ens plantegem no? promocions per accedir a certs càrrecs de caps de servei, caps de secció, el que sigui, doncs que no penalitzi al contrari, sinó donar valor a aquests a vegades parèntesis, que al final són uns parèntesis que són molt bons per la societat, boníssims per la societat. I que no tot s'acaba en dir, bueno, doncs com que s'han de fer guàrdies, doncs posem un servei de guarderia. No, aquesta era la solució fa molts anys enrere. Crec que les solucions han de ser diferents, de transformació de les organitzacions. Jo aprofito i us animo, no? A que dongueu les idees de que quan aneu en algun lloc, en alguna empresa, coneixeu algun altre context, inclús en algun altre país, pregunteu com es fa. Tenir idees de com es fan altres llocs, poder-les aportar a les pròpies organitzacions, això sempre és positiu. Els plans d'igualtat ens marquen un camí i aquí a l'ICS es va fer i s'ha continuat, no?, amb tots aquests cursos de lideratge en femení, etc.
Jo us animo a continuar-ho fent i ara sí que us hauré de deixar, que són gairebé les 10, però de veritat, interessa molt que es parlin aquests temes i que es parlin amb temps. No ens posem una atenció a sobre, però que es parlin amb els objectius de transformar les organitzacions per fer possible aquesta compatibilitat. Moltes gràcies, consellera. Aleidis, adéu-siau. El teu torn. Totalment d'acord. Jo que ara, com dieu, els tinc petits. Tinc una nena de 3 i un nen de 5 anys. Sí que els que heu tingut nens podeu imaginar una mica la situació. I ja no és només quan els tens petits, sinó realment en l'embaràs, la baixa just després, no? el permís, com deia la doctora Campins. És que tens una aturada a la teva vida laboral que jo no sé, suposo que a totes les dones passa el mateix. Quan hi ets, estàs agobiat perquè penses que estàs perdent part de la teva vida laboral i que com que després tot això ho hauràs de recuperar, jo recordo viure-ho amb una especial ansietat de dir, he d'estar fent feina i de fet feia coses de recerca mentre estava de baixa maternal perquè pensava és que així després no hauré de recuperar tant perquè tota aquesta aturada que estic fent ara és molt temps. I després realment quan tornes a la feina que et reincorpores però tens un nen de 5 mesos a casa, vull dir que has de tenir suport d'alguna manera per poder compaginar això. Ja no diguem si és un càrrec de comandament, ja només amb l'assistència és difícil de compaginar. Totalment d'acord, Ladies i Magda. I respecte al tema dels càrrecs directius, no? Ja està clar que nosaltres vam fer aquesta píldora formativa, no? Adreçada a les dones, precisament d'hospitals, perquè hi havia una gap molt important, no? De la feminització. Actualment, dades del febrer, del 28 de febrer de la setmana passada, un 75% de la nostra plantilla són dones, ¿vale? Però si mirem a càrrecs de comandament, no? Sobretot a hospitals, hi ha una gap important. I pensàvem, no? Quin problema hi ha que les dones no accedeixen? Què passa? No? Perquè estem veient que si mirem dades, no? A 10 anys enrere, nosaltres pensàvem, ostres, és que a poc, a mesura que els homes es vagin jubilant, les dones aniran accedint, no? Als càrrecs de comandament, però això no està passant. Potser té a veure amb l'estil de lideratge que fomenta, no? o que respira dintre d'aquests càrrecs, no? El tema de la presencialitat, el tema de que potser com a dones no ens sentim identificades amb aquest estil de lideratge i no ens interessa. Què en penseu d'aquest tema? Ladies. Jo crec que pot haver una mica de cada. Jo crec que moltes vegades nosaltres mateixes també ens posem la barrera, com dius, doncs per tema horaris, tema, no? Que penses que potser no podràs assumir o compaginar la teva vida personal o familiar amb la teva vida professional i és possible que en alguns casos s'hagi oferit i algú mateix hagi posat la barrera de dir doncs no puc fer aquest salt perquè ara mateix si jo no tinc un suport familiar, jo si no tingués un suport familiar, per exemple, jo mateixa no podria fer-ho. Vull dir que hagués hagut de dir que no, tot i que m'ho haguessin oferit. I l'altra part és l'estil de lideratge. Potser no hauria de ser una aturada, sinó que hauria de ser un repte, penso. No sé si algú ha vist com que no m'interessa aquest estil de lideratge, no vull créixer perquè arribaré a aquest estil de lideratge, sinó que penso que potser hauríem de fer nosaltres, ens hauríem de prendre com un repte de dir si ara hi ha aquest estil de lideratge i el vull canviar, que no vull dir que sigui aquí a la meva institució perquè no és el cas, precisament, però si en alguns llocs amb algú li suposa un fre això, de dir no vull assimilar-me a aquest estil de lideratge, el repte seria canviar-ho. Jo pujo a aquest càrrec que m'estan oferint per intentar canviar això i contra més siguem, abans ho aconseguirem. Mm-hmm. Magda, digues. Sí, jo estic totalment d'acord amb el que diu la Ladies, però també jo crec que hi ha un altre element. Per exemple, recordo una enquesta que es va fer l'any 2017 al Col·legi de Metges, no? entre tots els
professionals entre, i preguntant sobretot el tema de càrrecs de gestió, càrrecs de coordinació i de direcció, en què realment hi havia una diferència clara de gènere. Un dels motius pels que, a part dels que ha comentat la Ladies, és que a les dones moltes vegades no volen renunciar a aquells aspectes que més ens agraden de la nostra professió, que és l'assistència, la proximitat amb el pacient, no? I a vegades el acceptar aquest tipus de càrrecs pot implicar el que has de deixar de fer assistència, has de deixar d'atendre pacients, no? I bueno, i això també és un element que pot fer que algunes dones, pues, encara que realment puguin arribar o hagin arribat o se'ls hi hagi proposat acceptar aquest tipus de càrrecs, pues, igual no els accepten perquè els implicaria una renúncia a poder fer assistència i no volen renunciar a un aspecte que realment és inherent a la nostra professió. Mm-hmm. Totalment. Sabeu que, bueno, no sé si sabeu, però us explico que actualment estem negociant un nou pla d'igualtat de l'organització, perquè el que teníem estava caducat i estem just en moment de negociació amb els sindicats. I us volia preguntar, no, quins aspectes creieu que haurien de potenciar-se a l'ICS per fer efectiva aquesta igualtat entre dones i homes, no? Quin és el moment de donar propostes, no? De què penseu que podríem des de l'organització actuar com a facilitadors perquè no hi hagin aquestes discriminacions. A Ladies, quan vulguis. Sé que s'estan fent diverses accions des del pla d'igualtat i se n'havien fet, com el curs de lideratge i les alguns dels permisos, no? Els permisos paternals, i a més que s'han modificat. Però jo crec que tot el tema de permisos per cures, com estàvem dient, és important que s'iguali, que es miri de conciliar i no excedir ara mesures concretes, però sobretot que donar facilitats perquè es pugui conciliar la vida familiar amb la vida laboral, que és el que més ens impedeix, jo crec, estar tot arreu, perquè és impossible de vegades de gestionar. I donar mateixes condicions a homes i dones en tot aquest sentit, no? En tema de cura, tant de gent gran com cura de fills. Això seria una part important a nivell legal de que s'igualessin condicions una mica. Perfecte, Magda. Sí, totalment d'acord. Jo crec que s'haurien de fomentar, per exemple, ara hem vist amb la pandèmia que podem fer coses amb teletreball, no? Vull dir, el teletreball abans era algo quasi inexistent dintre del sector sanitari, no? I ara hem vist, pues, que realment hi han coses, no només des del punt de vista de lo que és l'atenció al pacient, no? De fer determinades visites que es puguin fer de forma telemàtica, sinó que, pues, bueno, hi han aspectes, per exemple, de la recerca, informes, o sigui, tota una sèrie de coses que les podem treballar des de casa, doncs donar més sentit al teletreball, no? El que dèiem abans també d'un horari laboral més flexible, més a l'europea, per dir-ho d'alguna manera, no? De que a determinada hora, pues, s'acabin les reunions de cara a que, pues, es pugui tornar a casa i es pugui fer cura dels fills, es pugui conciliar més, no? Dels fills o fer altres activitats, no? Aquest flexibilitat horària també des del sentit de que es puguin acumular hores i després, pues, aquestes hores que tu has acumulat en dies en què has pogut treballar més hores, pues, després puguis demanar-te aquestes hores, pues, si on tens necessitat, ja sigui, pues, per cura o per altres qüestions. Jo crec que hi ha tota una sèrie de mesures, no?, que es podrien aplicar per intentar, pues, poder conciliar més, perquè al fin i al cap la conciliació és un dels elements claus perquè les dones puguin arribar a uns nivells d'igualtat amb els homes en quant des del punt de vista professional.
si més no, ho parlàvem aquest matí aquí, no? El tema de la cura, aquesta pandèmia s'ha posat en valor i penso que és un bon moment, no?, per aprofitar aquest valor que li hem donat, no?, de que la cura no és una cosa dolenta i moltes vegades, no?, sembla que l'hagi de fer les dones, no?, perquè és algú que té com menys valor, no?, i al final sí que és un bon moment, no?, per posar en valor precisament, no?, això que està passant ara, no?, que al final és cuidar i cuidar està bé i cuidar dels pares i cuidar dels nens i les nenes, no?, doncs és part de la vida i des de segur val la pena. Teniu un xat i al xat han escrit algunes preguntes, alguns comentaris que m'agradaria compartir amb vosaltres. Mira, ja, però comencem per una pregunta que diuen, pregunto què opinen de les llars d'infants al mateix hospital. Al final, sabeu que a la Vall d'Hebron, no?, ja és l'únic hospital de tots dels nostres, no?, que tenen una llar d'infants. I què en penses, Magda, d'aquesta llar d'infants? A veure, jo no l'he utilitzat, evidentment, perquè quan les meves filles eren petites no hi era, però la veritat és que per part dels companys i companyes que l'utilitzen, realment la valoració és molt, molt positiva. Per què? Pues perquè els hi permet pues, que els nens vinguin amb ells a l'hospital i marxin amb ells de l'hospital, amb la qual cosa et facilita molt pues, el que és la gestió de la teva jornada laboral amb el portar i anar a buscar els nens a la llar d'infants, no? També té una flexibilitat horària aquesta llar d'infants superior a la que puguin tenir les llars d'infants de fora i, bueno, la valoració en general és molt positiva, o sigui, jo crec que és un servei que s'hauria de mantenir en lo possible. Aleix, vols fer algun comentari en relació a això? Sí. Jo, a veure, això sí que no ho he viscut perquè aquí no en disposem, però penso que ha de ser molt positiu això. Si té una flexibilitat horària superior a les altres llars, evidentment, és una de les coses que ens pot ajudar. I l'altra, el poder portar i anar a buscar els nens, que jo pràcticament no ho puc fer mai i és una cosa que m'agradaria. I d'aquesta manera pots fer-ho, perquè els tens al costat de la feina o a dins de la feina, no? I si tens un moment, doncs pots anar-los a veure. Penso que ha de ser positiu. Un altre aspecte, per exemple, no? Jo veig la llar d'infants té un petit pati, no?, en què els nens estan allà. Llavors, a vegades, quan fan festes, no?, pues, la festa de Carnaval, pues, surten els nens, bueno, aquest any lògicament no, però els altres anys pues, surten tots els nens amb les seves disfresses i van pel recinte de fora de l'hospital i, esclar, i els pares, tu estàs treballant, bueno, jo en el meu cas no, però els pares que tenen nens petits pues, surten i els van a veure a la rua que estan fent, no?, o quan fan qualsevol celebració. Pues, tot això és conciliació perquè et permet veure'ls sense necessitat de perdre dues hores, de tenir que sortir de l'hospital i a vegades, pues, si aquestes dues hores no les tens, pues, molts pares no poden anar a veure aquest festival o aquesta festa que fan els nens, no? En canvi, si ho tenen dintre de la pròpia institució, pues, no s'ho perden. O sigui que jo crec que és fantàstic. Us vull llegir ara comentaris que hi ha al xat, que volia compartir per aquí i a veure què en penseu. L'Helena ens diu, és fonamental que els homes cultivin la part femenina que tenen i que per cultura i història els han ensenyat a amagar-la. És el patriarcat, no? Els homes no ploren, els homes no són sensibles. Les dones fa temps, amb la incorporació a la feina, estem cultivant la part més masculina, no? Aquest lideratge més masculí, aquesta empatitzar amb la posició d'home, de jerarquia. És un tema d'apertura i de consciència. L'educació és la nostra gran esperança. Jo penso que té tota... Digues, Aleix. Perdona, Magda. Bueno, dic que totalment d'acord, que penso que és un tema cultural, que la Magda ho ha dit abans, i això és un tema cultural i històric que és el que costarà potser més de canviar, perquè portem molts anys amb aquesta cultura de quin tipus de lideratge va assignat o és més representatiu d'homes o dones. I sí que és veritat que hi ha, que estan havent avenços,
però potser encara no estem en el punt de que hi hagi el mateix tipus de lideratge en uns i altres. Sí que també estic d'acord en que les dones, quan a nivell laboral, traiem un altre tipus de lideratge per posicionar-nos, això d'entrada. Per això dic que a mi el curs em va donar moltes eines a veure que aquest no era el camí, que no estava fent res positiu, al contrari, que a vegades vols adoptar un tipus de lideratge en el que no et sents còmode tu com a dona i no t'ajuda, no? Però, clar, culturalment el lideratge que t'han ensenyat o el lideratge que veus és aquest i... lideratge que adopti i això és un tema cultural que jo crec que a poc anirà canviant. Mm-hmm. Marva, digues. Sí, jo penso el mateix, que és un tema absolutament cultural, no? Que afortunadament ha canviat una mica, no podem comparar la situació d'ara del que fan els homes o de l'estil dels homes en quant a compartir tasques actual a fa 30 anys, no té res a veure, però encara falta avançar molt en aquest sentit, no? I també estic d'acord amb la Ladies que el fet de que les dones ara arribin més i amb el temps cada vegada hi hagi més igualtat de gènere en quant en els càrrecs amb determinats càrrecs, no? Doncs que no ha de comportar el que les dones tinguem que adoptar un rol masculí, ni molt menys, no? Perquè jo crec que fent les coses com hem fet, podem arribar, i s'ha demostrat, no? Que ha arribat a situacions o a càrrecs igual que els homes, sense necessitat de tinguem que adoptar aquests rols masculins de més, com dèiem abans, de més imposició positius, no? Podríem dir. O sigui que, jo crec que bàsicament és tema cultural i que hem d'avançar en aquest sentit. Perfecte. Comparteixo un altre comentari. L'Antònia diu, la teoria sembla que ens la sabem totes i tots molt bé. Després ve la realitat. Jo he hagut de portar a viure amb mi a la meva mare perquè no puc pagar una residència en una persona externa que ho faci. Vaig demanar al Departament de Salut com poder fer 100% teletreball per poder assumir jo mateix aquesta cura. Impossible. Un altre comentari. Hola, bon dia. Encara ens queda molt per fer. De fet, no entenc com amb tant per cent, no? Amb tanta feminització de dones que hi treballem, a l'empresa estem tan malament, no? Jo diria que no estem tan malament, però sí que és veritat que hi ha aquesta gap amb la que hem de treballar, no? I precisament formacions com aquestes, no? Com la que ha fet la Ladies, no? Ens permet començar a trencar aquesta bretxa. Comentar-vos que el curs que va fer la Lei, que és el lideratge femení, van fer-lo 24 dones, de les quals 6 han accedit, no? Posteriorment, no precisament per la formació, però sí que ha ajudat, no? A notar les habilitats, sinó per la seva avalua, però 6 d'elles ja han accedit a càrrecs directius, no? I estem una mica millor que quan vam fer aquesta formació, però bueno, a poc a poc, no? I suposo que això el doctor Simón. De fet, en algun moment, quan hem anat a buscar, diguéssim, determinats càrrecs, els hem anat a buscar precisament amb les persones que van fer el curs. No dic que això hagi de ser, evidentment, l'única font, però sí que la vam anar a buscar. I també és cert que alguna persona va dir que no. Però des del que punt de vista, nosaltres encantats. Mm-hmm. No somriguis. Un altre comentari de l'Helena. Penso que la pandèmia ens ha donat l'oportunitat de fer una gran transformació a l'organització. S'ha posat en valor i s'ha confiat en els treballadors i les treballadores. El teletreball, la conciliació laboral i familiar amb flexibilitat horària és el present i el futur. I penso que s'ha de potenciar. Actualment estem vivint un canvi de paradigma. Què en penseu? A Ladies. Tota la raó. Justament és el que hem estat comentant, no? Teletreball, canvi en tots els permisos a nivell legal i conciliació. Són les tres coses que hem estat dient avui, tot aquest matí.
Magda? Estem d'acord. Sí, sí, no puc afegir res més. Estem totalment d'acord, no? Com deia la Leides, és el que hem estat comentant durant tota aquesta estona, que són els elements claus i que realment la pandèmia, ja es venien dient, però realment la pandèmia els ha posat en valor perquè realment són aspectes, el tema del teletreball, per exemple, doncs s'ha visualitzat sobretot arrel de la pandèmia, no? Mhm. Un comentari també de la Carme. Les dones tenim doble agenda, la professional i la familiar, no? Aquesta doble presència que parlàvem. Penso que cal recursos per recolzar totes dues. El camí de la transformació és llarg i calen solucions a curt plaç mentre la transformació arriba. Sovint el fet de treballar paradoxalment limita el nostre accés a recursos socials, com per exemple les llars d'infants públiques. D'altra banda, hi ha èxit d'experiències prèvies amb èxit. Un comentari d'això, no? En relació a la doble presència. I no sé si tenim algun comentari més. Sí? Sí? No sé si voleu afegir alguna cosa. Bueno, jo només afegiria el que ja he dit una mica al principi, no? El que a vegades som nosaltres mateixes les que ens posem límits, no? A vegades les dones pensem, potser no tant les dones més joves, no? Però sí potser les més grans, no? Que hem pensat moltes vegades pues que, bueno, que som molt, molt autoexigents i que no arribarem, que no hi ha disponibilitat de fer perquè no té potser aquesta necessitat que tenim nosaltres de conciliar tant, encara que hauria de ser el mateix, no? Però, bueno, com hem dit abans, per temes culturals no és així, no? Doncs que, bueno, que no, que pensem i que no forç, però que ho podem fer i que, per tant, doncs, que lluitem per aconseguir-ho i que lluitant totes plegades i amb tots aquestes eines, doncs, que mica en mica es aniran incorporant dintre de la nostra institució, doncs, que segur que el tema de la igualtat dintre de la nostra professió, pues, serà una realitat que en aquests moments encara no hi ha un percentatge de llocs de lideratge igual amb homes que amb dones, però que jo estic segura que és qüestió de temps, és qüestió de temps i arribarà, sens dubte. Un altre comentari que ens arriba ara, que és, diu, arrel de la presencialitat de la dona a l'ICS, també estaria bé destacar l'estabilitat que ofereix la pròpia institució. Parla dels contractes inestables que dificulten conciliar la vida laboral i personal. Oposicions sense resoldre des de l'any 2018 també dificulten i em demana, m'interpel·la a mi directament perquè treballi en aquest sentit per millorar la situació. Des d'aquest punt de vista estic d'acord, és a dir, que tenim un plantillament en aquest sentit inestable i que estem, també és cert, treballant per aconseguir, doncs, més estabilitat. També és veritat que la nostra condició, a vegades d'estatutari, ens dificulta aquest element, és a dir, moltes de les persones que en aquests moments nosaltres diem interins en una altra institució seria una persona amb un contracte indefinit, laboral, si es permet l'expressió, normal i corrent. En el nostre cas, un interí és algú que està esperant una plaça i, des d'aquest punt de vista, les oposicions, és veritat que es van fer el 2018, també és cert que la pandèmia amb això ha estroncat alguns dels elements, però sí que és cert que no és de rebut que oposicions que es van fer fa 2 anys encara no les tinguem resoltes. Però també, aquí, quan diem que no les tenim resoltes, certament no és perquè nosaltres també anem molt lents, a vegades pot ser que sí, però també és veritat que hi ha tots uns elements i uns, precisament per el que dèiem abans, aquesta plaça, diguéssim, estatutari, no? la plaça, per dir-ho d'alguna manera, doncs que té uns terminis molt i molt i molt ben establerts. És a dir, és molt difícil fer un examen, una oposició, una prova, i que un cop hagis aprovat o suspès,
doncs, ja tinguis aquesta plaça, a diferència del que et pot passar amb altres institucions. I després hi ha tot el que és la inestabilitat laboral, amb contractes a precari, de dies i de setmanes, que no és que els vulguem moltes vegades fer, però també són elements que també ens hi porten la pròpia conjuntura. Amb tot això, el que sí vull destacar és que nosaltres, quan vaig arribar, érem 41.000 persones a la institució i actualment, amb personal equivalent estic parlant, personal equivalent, no estic parlant contractes, personal equivalent, som 51.000 persones, 51.000, és a dir, hi ha hagut un esforç d'incrementar la plantilla de manera molt, molt, molt espectacular. Hem contractat el que es pot contractar. Quan dic el que es pot, vull dir, és el que hi ha a la borsa de treball. Certament, segurament, tampoc seran els perfils que moltes vegades, o tots els perfils que necessitem, però sí que en aquest sentit hi ha hagut aquest esforç per part de la institució i també, diguem-ho, per part de tot el govern, perquè incrementar la nostra plantilla, doncs, amb gairebé 10.000 persones és important. Però sí, soc conscient que hi ha un element de plantillament clar i soc conscient també que una part és degut al fet que sou personal estatutari. A la darrera mesa sectorial es va presentar un plàning de les convocatòries que quedaven per resoldre i, en principi, durant aquest any, no? Els sindicats tenen la informació i això, no? Que és veritat que moltes vegades no va el ràpid que voldríem, no? Però que sí que estem al camí. Doncs tenim algun comentari més per part del públic? Doncs, si no hi és, agrair-vos primer a totes les persones que heu assistit la vostra assistència, els que heu fet també els comentaris, doncs, també la vostra participació i, molt en concret, doncs, la Vanessa, que és la persona que ens porta dia a dia tot l'element d'igualtat, que és un element que ha d'impregnar tota la institució, que vulguem o no, doncs, ell és insistent en aconseguir-ho, i després molt, molt especialment a la Magda Campins, no? No només la seva presència, sinó tota la feina que ha estat duent aquest any i tota la seva trajectòria, i també la Lady Scaro, doncs tota la feina que estava fent de cirurgiana, que està fent ara en l'entorn ja més directiu, i que és molt important també, i això sí que ho vull ressaltar, la idea de combinar aquesta part assistencial amb la directiva, que és molt i molt important des del punt de vista de no perdre el que és de tenir els peus a terra. I, o sigui, que aquest és un esforç doble que jo li agraeixo molt i que, a més, li agraeixo també moltes altres coses i, a més, a nivell professional, que alguna vegada hem tingut temps de compartir. Doncs moltes gràcies a tothom, gràcies, Vanessa, i ens veiem demà. Tenim tota la formació, la presentació de la formació contra la violència masclista, que és un treball que s'ha fet des de l'ICS, amb una formació també, però que s'ha liderat des d'aquí, que presentarem demà. I el dimecres tindrem una rèplica d'aquest mateix webinar, però més centrat i en l'entorn de l'atenció primària. Bon dia i moltes gràcies. Bon dia. Adéu, bon dia. Moltes gràcies. Gràcies.